Diu la llegenda que Sant Antoni Abat protegia els animals útils per les feines del camp i que quan en trobava un de ferit el curava. Això és el que va fer amb un porquet. Per aquest motiu se'l coneix com a Sant Antoni del Porquet i se'l representa amb aquest animal als seus peus. La festivitat del Sant és el 17 de gener i Cardedeu, com la majoria dels municipis de Catalunya, ho celebra el cap de setmana pròxim a la seva festivitat. L'herència popular del Sant és coneguda com els Tres Tombs, festa que es celebra per obtenir la fertilitat dels animals i dels aliments, així com la seva purificació. La semana pasada me hablaron de ella por primera vez. Yo soy de Valencia. Hemos venido a hacer los Tres Tombs, las tres vueltas, a bendecir a los animales, a los caballos y a los perros. Este calvo se llama Newman y esta se llama Diamond. La cita dels Tres Tombs a Cardedeu comença amb la concentració de cavallistes al Passeig Mestre Alexandrí i d'allà arrenca un recorregut que finalitza l'església de Santa Maria de Cardedeu. I vaig aquí i a Llinars, ja no puc anar enlloc més. A Llinars també hi vaig cada any. De quins quants temps, no sé quants, de quins quants dies, s'ho faran a Llinars. Llavors aniré a Llinars. Mira si faig, que aquest dia buscant coses vaig trobar un gorro i deia Sant Antoni Llinars l'any 2005. Oita, som el 15, no? Doncs fa 10 anys. Abans ho feien, que voltaven tot el poble. Anàvem cap als Estauvis, al poble sec, i ho voltaven tot això. I ara no. Ara només una mica de voltetes per aquí i s'ha acabat. D'entre la varietat d'animals domèstics, els gossos i els cavalls són els més comuns. Tot i així, trobem a la closca la tortuga de la Núria, que com cada any surt a passeig aquest dia. Ara està hivernant i la portem aquí perquè no passi gaire fred. La Núria ja se'n pot anar a casa. El museu de l'església ja ha beneït a la seva mascota.